Característiques generals. Al sostre de la cova d'Altamira es troba la pintura parietal més evolucionada, amb molts exemples de modelatge, ruptura de la línia i habitual abandonament de la silueta simple. La seva cronologia ha estat establerta entre el 18.000 i el 14.000 abans de la nostra era. Es representen sobretot bisons i cérvols, a més d'alguns cavalls i senglars. Sorprèn la variació cromàtica i tonal, la subtilesa dels ombreigs i l'aprofitament de les roques per a crear efectes de relleu. En la majoria dels bisons, quan el cos està representat de perfil, també ho estan les seves banyes, sense necessitat de torçar el coll de l'animal de manera forçada. El verisme de les actituds i de l'expressió són sorprenents, però es tracta d'un naturalisme aconseguit no tant amb la reproducció mimètica de la realitat, sinó mitjançant unes taques de color i unes línies i formes que tradueixen la tensió, el ritme o la força de la figura representada i aconsegueixen que cada figura sigui melòdica i expressiva en la seva pura harmonia cromaticoformal. Per realitzar formes tan concentrades, van haver de combinar tots els mitjans d'expressió coneguts pintant directament sobre la superfície de la cova, amb pinzells fabricats amb pèl d'animal o bufant a través de canyes buides, refregant sobre la superfície i gravant amb pedrenyal, com també utilitzant les mans per als últims tocs. Amb enèrgiques pinzellades s'aconsegueixen els trets principals que s'acaben en traços més fins. Amb aquesta tècnica s'aconsegueixen efectes de perspectiva, per exemple, en les potes de l'animal. Als engonals es deixa sense pintar una franja estreta de la roca natural per a intensificar la separació de les zones vermelles i negres. La gamma de pigments utilitzats a Altamira va de l'ocre vermell al castany i el groguenc a l'òxid de manganès blau-negre. De vegades també s'utilitzava carbó vegetal. Abans d'aplicar-los a la paret, es barrejaven amb greix animal, cola de peix o sang. Malgrat ser una gamma més restringida que les pintures de Lascaux, guanyen matisos subtils i aconsegueix una gran variació tonal amb cada color. Iconografia. Aquesta cérvola és una de les millors figures d'Altamira. Amb els seus 2,20 m, supera el major dels bisons. S'ha traçat la silueta en negre sobre una incisió a la pedra. El seu cos s'ha pintat en tons vermells i marrons suaus. Al seu voltant trobem signes vermells i gravats antropoides. La seva calma imperturbable, la seva mida colossal i el seu aïllament li donen l'aspecte d'ídol. Sens dubte, no és la imatge gratificadora del desig de donar mort a l'animal, com podrien suggerir les interpretacions que signen aquests animals un ritual de cacera. Davant la gran cérvola es troba el bisó més majestuós del sostre, 2,05 m. Les potes posteriors es recolzen en un símbol vermell, com un bassal de sang. La pesadesa imposant del seu cos els presta una calma imperturbable. La barba apuntada i sortint, les pesades espatlles i la papada penjant contribueixen a reforçar la superioritat d'aquest animal. Alguns han vist en la gran sala un santuari tribal. D'altres la veuen com l'escenari d'una batalla màgica i interpreten les figures enfrontades de la gran cérvola i el gran bisó com els representants totèmics de dos clans en guerra. Tanmateix, aquest sostre en conjunt sembla subministrar proves del predomini de ritus de fertilitat i l'associació d'animals i símbols corroboraria aquesta hipòtesi.